Bona tarda. Honorable consellera de Justícia de la Generalitat de Catalunya, honorable president del Consell de Garanties Estatutàries, secretari de Govern, excel·lentíssim president de la Comissió Jurídica Assessora, vicepresidenta de l'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació, subdirectora general de Dret i Entitats Jurídiques, senyora Marijum Aleu, vídua de Josep Maria Puigcerellas, també assisteix la senyora Rosa Puig, filla de Josep Maria Puigcerellas, vicedecana, companys de Junta Directiva, autoritats, representants d'altres col·legis, membres de la magistratura, companys, companyes, senyores i senyors. En nom del Col·legi de Notaris els dono la benvinguda a aquest acte de concessió del Premi Puigcerellas en la seva 3a edició de l'any 2021. Em permetran, en primer lloc, abans de començar, que dediqui un moment a recordar a Robert Folia, que ens va deixar el passat mes d'agost. Mereixedor del Premi Puigcerellas l'any 2013 i del Col·legi de 1990 a 1995, ha estat un autèntic referent per molts de nosaltres. Implicat sempre en la redacció i actualització del Codi Civil de Catalunya, artífex de la principal reforma i ampliació de la seu col·legial, preparador d'opositors, qui també fou president de l'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació de Catalunya, i molt actiu en l'Observatori de Dret Privat i en la Comissió de Codificació. Un sentit record per ell. Sembla que era obligat a fer-ho i crec que manifesta el sentiment de tots els presents. Seguidament, dona la paraula al secretari de la Junta Directiva, el senyor Víctor Asensio, que farà lectura de l'acord de concessió del Premi. El 1 de setembre de 2021. Concedir el Premi Puigcerellas en la seva 13a edició, corresponent a l'any 2021, a les Jornades de Dret Català a Tossa, en reconeixement al seu excel·lent i continuat suport científic i impuls al desenvolupament del dret civil català, basat en el valuós i profunda anàlisi i rigoroses aportacions jurídiques en aquesta matèria, permanent i brillantment actualitzada, a les quals incorpora un enfocament pràctic d'absoluta referència per a tots els operadors jurídics, i més concretament a la seva inestimable contribució a la codificació de l'esmentat dret, gràcies a la seva preuada participació en la seva construcció, desenvolupament i adaptació. Així mateix, aquest reconeixement ha de fer-se extensiu a tots els juristes que han participat en aquestes durant totes les seves edicions, des del seu inici fins al present, en especial menció a l'Institut de Dret Privat Europeu i Comparat de la Universitat de Girona i a tots els col·laboradors de la Facultat de Dret d'aquesta universitat, encapçalats pel doctor Jordi Ribot Igualada i el doctor Josep Soler Feliu. I, molt especialment, a qui ha estat l'ànima i motor d'aquestes trobades, el doctor Miquel Martín Casals. Per la seva aportació al nostre ordenament civil, basat en els principis de llibertat i seguretat jurídica, per constituir l'excel·lència, característica comuna de totes les seves sessions, sent extensiva a les seves conclusions, que han estat decisives en l'orientació del nostre gairebé complet cos legislatiu civil. I per ser un fòrum de rellevància, reconegut prestigi i un referent per a tota la comunitat jurídica catalana, el Col·legi Notarial de Catalunya té la gran satisfacció de concedir la màxima distinció que atorga la nostra institució, el 13è Premi Puigcerellas, a les Jornades de Dret Català a Tossa. Moltes gràcies. A continuació, intervé el senyor Joan Egea i Fernández, president del Consell de Garanties Estatutàries de Catalunya, que glossarà la figura de la premiada. Honorable consellera, excel·lentíssim degà del Col·legi Notarial de Catalunya, autoritats, senyora Aleu, companys de taula, benvolgut Miquel, senyores i senyors. Quan l'any 1980 en Miquel Martín s'incorporà de la mà de la professora Encarna Roca com a professor ajudant a l'aleshores anomenada primera càtedra de Dret Civil de la Universitat, la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona, de la qual jo també n'era membre, no em podia imaginar que s'arribaria a donar una situació tan grata com la que avui ens reuneix en aquest acte. Ho dic en el sentit que, amb ocasió de l'exposició de les qualitats i mèrits de les Jornades de Tossa que em correspon fer, em permet fer també una
manifestació pública del que segurament també vosaltres sabeu, que és del sentiment i d'afecte que sento pel company i amic des d'aleshores, des de l'any 1980, precursor i continuador d'aquestes jornades, en Miquel Martín. Podeu intuir, doncs, que el gran honor que tinc per aquesta presentació, el que significa fer la laudatio d'unes jornades, les jornades de Tossa, que comúment les anomenem així, no jornades de dret català a Tossa, les jornades de Tossa directament, perquè és l'exemple o la manifestació d'una de les principals contribucions que s'han donat en el dret català en els darrers 40 anys. El premi porta el nom del que ja vaig tenir ocasió d'assenyalar amb un lliurament de premis semblant a aquest, porta el nom d'un dels juristes catalans de més prestigi i més brillants dels darrers temps, el Josep Maria Puigsalelles, que malauradament ens va deixar ja fa més de 14 anys i que encara, malgrat tot, trobem a faltar. En aquest cas vull afegir, però, que en l'edició d'enguany es dona la grata circumstància de que en Josep Maria ja des de l'inici va donar ferm suport a les jornades i com a degà que era aleshores va implicar també aquest col·legi en la seva organització. És més, ell mateix va participar-hi en diverses ocasions. En les segones jornades, l'any 1982, va presentar una ponència sobre les relacions patrimonials entre els cònjuges. A les terceres jornades, l'any 1984, va presentar una ponència sobre un dels temes que més l'apassionaven, la reforma de la legítima. A les jornades, no et sembla que eren les sisenes, les de 1990, va presentar una altra ponència, en aquest cas sobre la competència legislativa en matèria civil de la Generalitat de Catalunya. Tot això, dic, fa especial encara més que s'atorgui un premi a les jornades de Tossa en què ell també es va implicar tan directament. L'any passat, coincidint precisament amb el 40è aniversari del naixement de les jornades, s'havia de celebrar la 21a edició, a la qual es va haver de posposar a causa de la pandèmia de la Covid-19, fins que sortosament va poder tenir lloc el proppassat mes de setembre. Recordo que va ser a la sessió inaugural quan el degà d'aquest col·legi, el José Alberto Marín, va intervenir per anunciar-ho personalment davant la satisfacció dels assistents. És un guardó de gran prestigi que el Col·legi Notarial atorga, com s'ha dit aquí abans, jo ara resumiré, el reconeixement d'una acreditada trajectòria en l'estudi, la recerca, la creació, la docència i l'aplicació del dret civil de Catalunya. Tanmateix, hom podia pensar que és fàcil o no és fàcil, més aviat és difícil que aquestes exigències, aquestes que acabo d'enumerar, puguin concórrer en unes jornades jurídiques. Però en aquest cas ja veureu que no és així, ja que, com he començat dient, després de més de 40 anys d'existència, les jornades han esdevingut de facto una institució plenament consolidada i de gran rellevància en el panorama jurídic de Catalunya. És més, m'atreveixo a dir que d'una manera o altra han tingut un protagonisme destacat en gairebé tots els camps que abans he assenyalat com a requisits o exigències d'aquest premi. M'explicaré. En primer lloc, pel que fa a l'estudi i la recerca, n'hi ha prou en fer referència a l'altíssima qualitat de les ponències de totes i cadascuna de les edicions, que puntualment han estat publicades en els corresponents llibres de les jornades. A data d'avui sumen 18 volums. Falten els de la primera i la segona edició, la segona que es van repartir cicloestilades. La segona edició són 3 volumets enquadernats que encara sí que es conserven. Falten també els de la sisena, que per determinats motius que no ens consten no es van publicar, les de 1990, que malauradament trobem encara a faltar aquestes ponències. Però val a dir que tots ells, tots aquests volums que s'han publicat, són de cita imprescindible en els treballs de recerca sobre dret català, sigui de la matèria que sigui de les que hi ha en el Codi Civil de Catalunya. Quan a l'àmbit de la creació del dret, de tots és sabut la influència determinant que moltes de les proposicions que s'hi han fet a les jornades han tingut en bona part de les lleis civils que en tot aquest temps s'han aprovat pel Parlament de Catalunya. També han estat molt importants en l'ensenyament del dret. No estic dient, òbviament, que hagin tingut les jornades cap trajectòria docent, però sí que els llibres de les jornades constitueixen un material que a mode de monografia
és extremadament útil per la preparació de les classes i també per la selecció de les lectures complementàries que es poden suggerir als estudiants tant de grau com de postgrau. Òbviament, a tot això s'hi ha d'afegir la importància que tenen els aplicadors del dret, ja que les seves ponències constitueixen una valuosa ajuda per a la interpretació, molt sovint, m'atreviria a dir, d'autèntica de les normes. D'altra banda, l'organització sempre ha tingut especial cura de que les intervencions més dogmàtiques i doctrinals poguessin tenir el contrapunt del món pràctic. Soc conscient també de que les jornades en sentit estricte, abans ho he insinuat, no constitueixen una entitat o una institució, sinó que són un esdeveniment entès com a espai per a l'exposició d'idees i propostes pel seu debat jurídic. Em refereixo a que no se'ls poden atribuir sense més els mèrits i els reconeixements als quals abans he fet referència, si no és, òbviament, tenint en compte necessàriament les persones que els han donat vida, les han fet funcionar i defineixen el seu esperit. Actualment, els companys, també s'ha citat abans, de l'Institut de Dret Privat Europeu i Comparat de la Universitat de Girona, en particular el Jordi Ribot i Josep Soler. I, esclar, com ja ha quedat dit, ho he manifestat a l'inici de tot, de qui d'alguna manera és l'ànima i personifica des de la primera edició, en Miquel Martín. Val a dir que la seva empremta, com la de la resta de companys de la Universitat de Girona i, òbviament, també la tasca que du a terme l'esmentat institut, es reflecteix també, sigui dit de passada, en el fet que en les jornades sempre ha estat present la necessitat de tenir en compte el dret comparat, és a dir, el que fan els altres ordenaments del nostre entorn com a mètode que ajuda a conèixer millor el nostre propi sistema. No cal dir que, a més de l'esperit i de l'ànima, per l'èxit de les jornades és fonamental també l'aspecte material. Per això vull remarcar que són avui realitat perquè institucions com el mateix Col·legi de Notaris, el de Registradors, l'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació de Catalunya, les facultats de dret de les universitats catalanes i, sobretot, el Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya, que hi han cregut i donat suport econòmic i de tota mena. Esment a part mereix també l'Ajuntament de la Vila de Tossa de Mar, pel suport incondicional que hi ha donat en tot moment. Per tant, aquesta lloança també la faig extensiva en la part que correspon a totes aquestes institucions i a les persones que les dirigeixen. Per situar en context l'origen de les jornades de Tossa, que com deia, o com més ho deia perquè ho volia dir abans, però veureu que deixa entreveure la meva intervenció, d'una manera o altra sento també com a pròpies. Faré una breu referència, ja que em porta a causa, a l'evolució que el dret civil de Catalunya va experimentar en els anys immediatament anteriors al naixement d'aquests encontres, és a dir, als anys 70. Això ens situarà una mica en l'origen de les jornades. Encara no fa un mes, jo mateix emfatitzava que en l'acte commemoratiu que es va celebrar el mes passat al Col·legi d'Advocats en referència al 50è aniversari del Congrés Jurídic, del segon Congrés Jurídic Català, aquest va provocar un gir determinant en la presència del dret civil català a la universitat, en el sentit que va portar a que progressivament assumís el paper, deia aleshores i repeteixo ara, assumís el paper i la rellevància que mai havia d'haver perdut a les aules universitàries i a la recerca. És a dir, va suposar un poderós estímul pel seu estudi científic, fet que es materialitzà en noves línies de recerca sobre les institucions més representatives. Al darrere hi havia un objectiu compartit, m'atreviria a dir, entengueu-me bé, d'escola, entesa lato sensu, d'estudiar planificadament i científicament les seves principals institucions per reformular-les com a sistema propi, recuperant així la identitat, la història i la tradició que li corresponia. En altres paraules, assolir la seva plena normalització, que començaria a prendre forma amb l'aprovació de l'Estatut. Dit d'una manera encara més simple i entenedora, va contribuir a superar la falsa creença que semblava planar sobre els ambients que envoltaven la civilística universitària que un bon treball o tesi doctoral
havia de tractar d'alguna de les institucions clàssiques del dret civil, o més pròpiament del Codi Civil espanyol, com si el dret català no meresqués ser objecte d'estudi científic. Així doncs, després que l'any 1960 la compilació recuperés les principals institucions del nostre dret civil, la classe jurídica catalana reaccionà amb decisió impulsant a través del Congrés un nou moviment que, tot i que fonamentalment era reivindicatiu del dret històric i de la tradició jurídica catalana, no renunciava a transformar-se en un dret viu i actualitzat a les necessitats socials i econòmiques de la ciutadania, sent conscients, és clar, que aleshores mancava un poder legislatiu propi. En aquest sentit, aprovada la compilació, el procés de recuperació i actualització del dret propi ben aviat faria una lectura diferent del conegut decret de 23 de maig de 1947, el de creació de les comissions compiladores. Em refereixo a que amb el Congrés va quedar clar que es descartava el Codi Civil únic i que la compilació era percebuda com un text que preservava el dret històric amb l'objectiu, que aleshores encara s'albirava llunyà, d'acabar creant un sistema propi. En realitat, l'espera encara seria de 7 anys, fins que el nou marc constitucional reconegué l'autonomia política de la Generalitat de Catalunya i amb ella la capacitat legislativa pròpia, que va permetre que es poguessin fer realitat aquelles il·lusions. El dret civil català quedava així alliberat de la necessitat d'estar lluitant per evitar la seva desaparició, de manera que, garantida la seva existència, ja podia passar a ocupar un lloc central en el debat científic i tècnic. És en aquest context que l'any 1980 van néixer les Jornades de Tossa. Efectivament, la importància que, com he dit, el dret civil català adquiriria progressivament en la docència i en la recerca universitàries i, en paral·lel al procés de la seva actualització i desenvolupament que ara corresponia al Parlament de Catalunya, es va traduir també en la necessitat de generar fòrums de debat científic on poder contrastar els treballs acadèmics de recerca i alhora confrontar-los i complementar-los amb l'experiència dels juristes pràctics. I no ha d'estranyar que fos així, ja que aquest és el paper natural que en una societat avançada correspon a la universitat. Així doncs, amb aquesta, com a eix vertebrador, les Jornades de Tossa han pogut reunir, durant tots aquests anys, a juristes rellevants del país i de fora, notaris, registradors, jutges, advocats i, lògicament, també professors universitaris, per tal de compartir uns dies de debats crítics, plurals i enriquidors sobre els temes del nostre dret que més preocupen. Anant als orígens de les jornades, recordo que es plantejà la possibilitat d'organitzar unes jornades d'estudi sobre dret català i algú del Seminari de Dret Civil de la Universitat de Barcelona, diria que el Ferran, mig en broma, mig seriosament, suggerí directament que Tossa de Mar podria ser un lloc ideal atès el seu entorn únic i incomparable. I, lògicament, també, no s'ha d'oblidar, pel fet que el Miquel fos d'allà, facilitava la gestió d'una empresa tan complicada i gravosa d'organitzar. Ell, el Miquel, que aleshores amb prou feines tenia 25 anys, no va dubtar gaire, i diria jo que gens, segurament pel seu caràcter obert i generós de natural. I molt probablement perquè considerava, com tots nosaltres, que des del punt de vista acadèmic era una idea molt bona. Amb aquesta decisió va assumir la càrrega que indefectiblement li havia de suposar la seva organització i que ha seguit suportant sempre de bon grat durant tots aquests anys. Molta gent pensa que això és una inèrcia que va sola i no, són les persones que les tiren endavant. La primera edició, organitzada formalment des de la Càtedra de Dret Civil Català Duran i Bas de la Universitat de Barcelona, dirigida per l'Encarna Roca i com a secretari el Miquel Martín, es va celebrar aquell mateix any, 1980, de fet, pocs mesos després que sorgís la idea, i va tenir com a tema central la qüestió de la regionalitat en l'àmbit dels estatuts d'autonomia. No cal dir que en aquell moment cap de nosaltres es podia imaginar en cap cas que les jornades es poguessin arribar a consolidar amb una incidència tan remarcable en el món jurídic. L'interès dels temes elegits i dels ponents, i és clar també el fidel suport que les institucions en tot moment hi han donat, ha despertat sempre l'atenció dels juristes catalans i de la resta de l'Estat. És precisament això el que ha fet que se segueixin organitzat en caràcter biennal des de fa força edicions per la Universitat de Girona, que cal remarcar expressament sempre ha volgut comptar
amb el concurs de la resta d'universitats catalanes i de les altres institucions a les quals jo abans he fet referència. És per això que, en certa mesura, es pot considerar també un projecte comú i d'escola en el sentit ampli al qual abans he fet referència. Com deia al començament, les jornades són l'esdeveniment que més ha incidit i segueix incidint encara en el desenvolupament del nostre dret civil, convertint-se en un lloc de trobada imprescindible per entendre la seva evolució. Ens han acompanyat durant més de 40 anys a mode de registre silenciós de l'empremta que un bon nombre de juristes catalans ha deixat en el camí de la recuperació i del desenvolupament del dret civil de Catalunya, esdevenint una mena d'observatori mirall o banc de proves, és a dir, una sort de contrapunt a l'observatori del Departament de Justícia, a través del qual es pot entendre l'evolució que el nostre dret civil ha tingut des que Catalunya va recuperar la competència legislativa. A títol de recordatori, sense entrar en detall, cal dir que en un primer moment les jornades es van ocupar de la necessària adaptació del dret català als principis constitucionals. Més endavant van començar a tractar de la seva actualització i desenvolupament, així que van haver de fer-se ressò del procés complex, vacil·lant i dubitatiu que per assolir-lo va seguir el legislador català, que combinà inicialment la tècnica de reformar la compilació amb la de l'aprovació de lleis especials, per passar després al mètode dels codis sectorials, fins a arribar al tombant del canvi de segle al Codi Civil General, del qual les jornades han tractat tots els llibres que l'integren, ja sigui en la fase de projecte o en la que han esdevingut ja llei. Volia afegir quelcom que, a hores d'ara, vist el que realment han suposat les jornades, es pot considerar anecdòtic, però no vull estar de dir-ho perquè també era una idea que planava. Em refereixo al fet que, amb una visió que podríem qualificar de pragmàtica o utilitarista, es va pensar que també podien servir de plataforma a través de la qual donar a conèixer els mèrits científics dels professors de dret civil de les universitats catalanes. Efectivament, on pretenia que poguessin assolir una projecció que d'alguna manera repercutís sobre la seva promoció acadèmica, és a dir, que guanyessin presència en els procediments d'accés a les convocatòries de les places corresponents a les respectives plantes de professorat. És per això que, particularment, a les primeres edicions, l'organització es va esforçar perquè hi poguessin participar o assistir, segons el cas, els principals representants de les escoles de civilistes espanyols, com Manuel Albaladejo, José Luis Lacruz, Luis Díaz Picazo o Rodrigo Berkovich, entre molts altres, ja que això facilitava la interacció i les relacions amb aquests que se sabia que eren força decisius en les oposicions. El resultat va ser que efectivament s'acabaria reconeixent de facto l'existència d'un grup de professors força nombrós i homogeni quan els objectius i el mètode de treball, tot i la heterogeneïtat de procedències i diversitat de mestratges dels seus integrants. Vaig acabant, però no voldria fer-ho sense tenir un record molt especial pels companys que en diferents moments també van viure amb implicacions diferents aquest procés evolutiu i d'actualització del nostre dret i que, malauradament, ja no es poden acompanyar en aquest acte de celebració. Em refereixo als amics Carles Maluquer, Josep Maria Gai, amb les seves aportacions des de l'àmbit de la història del dret, l'Anna Casanovas, la Maria Rosa Llàcer, l'Alfonso Hernández, en Lluís Puigferriol, tota una institució i símbol de les jornades, l'Antoni Mirambell i en Ramon Casas. De l'Antoni vull recordar, a més, la seva directa implicació en la preparació científica de les diferents edicions, que puc dir que també sentia com a pròvies, participant en les reunions que en tots aquests anys hem vingut fent a la Facultat de Dret de la Universitat de Girona per preparar el corresponent programa o, si més no, l'escaleta en termes radiofònics o televisius. Ara sí que acabo i ho faig remarcant que el Premi Puig Salelles, amb el que merescudament ha estat guardonada les jornades de dret català a Tossa, dona fe de l'acreditada trajectòria que aquestes han tingut en la modernització del nostre dret civil i implícitament també de l'esforç i dedicació i també de sacrifici de les persones com el Miquel i la resta de companys de la Universitat de Girona hi han estat i segueixen sent al darrere. Prova d'això és que la història més recent del dret civil de Catalunya
no s'entén, penso jo, sense les jornades de dret civil català a Tossa. Moltes gràcies per l'atenció. Moltes gràcies, doctor Egea. A continuació procedim al lliurament del Premi Puig Salelles en la seva 13a edició, corresponent a l'any 2021, i que consisteix en el lliurament de la medalla del col·legi i també una obra de l'artista Neus Segrià. I també la publicació d'un volum antològic, sempre és de l'autor premiat, en aquest cas serà una selecció dels materials de Tossa que s'ha publicat, els que ha fet referència al doctor Egea. Tot seguit, la consellera de Justícia de la Generalitat, honorable senyora Lourdes Ciuró, lliura el premi al senyor Miquel Martín Casals, fundador i director de les Jornades de Dret Català a Tossa. Autoritats, amigues i amics. Avui ens convoca el Col·legi de Notaris, el Col·legi Notarial de Catalunya, per fer lliurament d'un important premi a un esdeveniment, que potser no una institució, que són les Jornades de Dret Català a Tossa, que recentment han complert els 41 anys. Mantenir durant tot aquest temps un lloc de trobada per parlar del dret civil català, que ja tenim i el que volem tenir a l'esdevenidor, no ha estat una feina fàcil i no hauria estat possible si no fos perquè és i ha estat una tasca col·lectiva. En aquesta tasca hi han participat diverses generacions de juristes de Catalunya i en menor mesura d'arreu de l'Estat i de l'estranger i pertanyents a la majoria de professions jurídiques dedicades al dret civil, especialment universitaris, notaris, registradors, advocats i jutges. Per mi és un honor que els meus companys coorganitzadors de les jornades m'hagin permès recollir aquest premi en nom de tots ells, pel fet d'haver contribuït a l'inici de les jornades l'any 90 i a la seva posterior continuació. Cal dir, però, que la meva contribució inicial, més que un mèrit, fou el fruit de la inconsciència i de la gosadia de la joventut. Recordo que en acabar dret a la Universitat de Barcelona l'any 1978 i com a jove aspirant a professor ajudant de dret civil, el meu futur cap, la doctora Encarna Roca, em va convidar a assistir a les Jornades de Derecho Foral de Jaca, que era l'únic lloc de trobada dels conreadors del dret aleshores majoritàriament anomenat foral o fins i tot especial. He de dir que les jornades em van impactar molt, en especial la ponència d'un dels juristes presents que bescantava l'ocurrència del projecte de Constitució de fixar a tots els efectes la majoria d'edat als 18 anys, perquè li semblava una edat excessivament baixa. També em va sorprendre molt escoltar parlar d'algunes institucions que probablement per la ignorància dels meus 22 anys em semblaven venerables relíquies històriques o bé quan alguns companys bascos o navarresos, quan parlaven de dret foral, parlessin més de dret fiscal i d'impostos que d'institucions civils. A la primavera de l'any 80, després de tornar del meu servei militar, em vaig incorporar com a professor ajudant de dret civil a la Universitat de Barcelona i el record d'aquelles jornades encara em donava voltes pel cap. Un dia, en el bar de la facultat, vaig comentar amb altres professors de l'àrea de dret civil com m'havien impressionat i com em sorprenia que a Catalunya no tinguéssim un lloc on poguéssim trobar-nos periòdicament per anar fent propostes sobre el desenvolupament legislatiu del dret civil català. En escoltar aquestes reflexions, el doctor Ferran Badosa em va dir amb una certa ironia que per què no organitzava la trobada al meu poble, a Tossa de Mar, i a mesura que va avançant la conversa, el que va començar com una provocació, una broma
o una idea esbojarrada va anar agafant cos i va anar convertir-se en una idea plausible per tots dos i per la gent que ens envoltava. En pocs més de 4 mesos es van preparar les primeres jornades gràcies al suport en bloc de l'Ajuntament de Tossa de Mar i al suport econòmic de diverses institucions que varen poder obtenir gràcies a l'inestimable ajuda de la doctora Encarna Roca, que va assumir la direcció de les jornades, i actuant jo a partir d'aquell moment com a secretari. Finalment, al mes de setembre de 1980 es van poder dur a terme les primeres jornades de dret català a Tossa, que van tractar sobre el veïnatge civil, amb ponències de Rodrigo Berkovich i Miquel Coca, i que va comptar aquestes jornades amb la participació d'uns 60 juristes catalans i d'arreu de l'Estat, dels quals ara recordaria a Francisco Fernández de Villavicencio, Juan Roca Juan, Manuel Albaladejo i José Luis Lacruz Verdejo. Malauradament, les ponències d'aquelles jornades ciclostilades no s'han conservat, si bé algunes d'elles s'han publicat en diversos llocs. D'aquesta primera època, que aniria des que es comencen a fer les jornades amb tot just haver recuperat la competència legislativa al Parlament de Catalunya, fins que es comencen a fer lleis especials, encara se celebren unes segones i unes terceres jornades. Les segones jornades de dret català a Tossa tracten fonamentalment de l'àmbit del dret català i de les futures reformes de la compilació, amb ponències de Ferran Badosa, Pablo Salvador, Josep Delfí Guàrdia, Joan Vergegrau, Encarna Roca i Josep Maria Puigsalelles, i van ser objecte d'una publicació modesta en fotocòpies en format llibre. Les terceres jornades tenen lloc l'any 1984, pocs mesos després de la llei 13/1984 del 20 de març sobre la compilació del dret civil de Catalunya i del decret legislatiu 1/1984 de 19 de juliol pel qual s'aprovava el text refós. Aprovada l'adaptació a la compilació al marc constitucional, el Parlament de Catalunya inicia una segona fase que té per objecte actualitzar el dret civil i en la qual fa servir l'instrument tècnic de les lleis especials per, com diria anys més tard de manera molt expressiva al preàmbul de la primera llei del Codi Civil de Catalunya, anar donant cos a poc a un ordenament jurídic encarcarat i amagrit per la seva prolongada absència d'institucions legislatives pròpies. Cal recordar, però, que en aquesta fase de les lleis especials havia estat precedida per una llei de fundacions, si bé es dictava en base a un altre fonament. Durant aquesta etapa de lleis especials, les quartes jornades de 1986 tracten el règim de propietat col·lectiva urbana a Catalunya, amb ponències sobre la multipropietat com a règim jurídic immobiliari, Ferran Badosa, les urbanitzacions privades, Maria del Carmen Gete Alonso, aspectes materials i registrals de la multipropietat de les urbanitzacions privades, Antoni Isaac, i les competències de la Generalitat pel que fa a la regulació jurídica de la multipropietat, Joaquim Tornos. Per la seva part, les cinquenes jornades de l'any 1988 se sumen a la reflexió que suscitava en aquell moment el centenari del Codi Civil espanyol, que es complia l'any següent, per fer una commemoració de l'efemèride en clau catalana titulada 100 anys de Codi Civil des de Catalunya. L'any 1990, les sisenes jornades es dediquen al dret patrimonial, si bé, com ha indicat ja el doctor Egea, per problemes diversos no es publicaren les ponències. Permeteu-me, però, que recordi una petita anècdota d'aquest any 1990 que, amb motiu de la intervenció del conseller Agustí Bassols en la presentació de les jornades, que són prova del bon tarannà i la bonomia del conseller de Justícia que ens va acompanyar en més jornades, 5 jornades vam tenir l'Agustí Bassols com a conseller. Tot parlant del futur del dret civil de Catalunya, deia l'honorable conseller, es van engrescant a mesura que anava parlant i el seu discurs va arribar a dir, per què no, fins que arribem a un Codi Civil de Catalunya. En sentir aquestes paraules, el públic es va quedar una mica sorprès. Jo diria que fins i tot una mica garrativat. I el propi conseller també es va quedar sorprès, com un nen petit que acaba de dir una entremaliadura, però que ja ha dit el que ell volia dir. Després la gent en privat li va recriminar, però l'Agustí estava a la mar de feliç perquè havia dit el que volia dir. Amb la promulgació de la llei 40/1991 de 30 de desembre, de Codi de Successions per causa de mort, el dret català entra en una tercera fase, la de les codificacions parcials o codis sectorials, amb la voluntat de recollir, ordenar i sistematitzar la regulació sobre les diverses matèries contingudes en les lleis especials.
les 7enes jornades de dret català a Tossa de l'any 92, amb el títol El nou dret successori de Catalunya, es van dedicar a l'anàlisi exhaustiva del nou Codi de Successions, amb ponències com ara la dels professors Lluís Puig i Farriol, les bases del nou Codi de Successions, Encarna Roca, Antoni Mirambell, Anna Casanovas, Pau Salvador i equip, i el notari Lluís Jou sobre el testament en el Codi de Successions. S'assoleix també en aquestes jornades una gran participació mitjançant comunicacions. A diferència de les jornades de 1992, les següents, les 8enes jornades de 1994, no van ser de llei promulgada, sinó que van ser prospectives, és a dir, de debat i d'intercanvi d'idees en matèria de dret de família, amb la ment posada en el futur Codi de Família que es convertiria en realitat 4 anys més tard. Com cosa poc habitual, en aquestes jornades van estar precedides d'una extensa conferència inaugural que va córrer a càrrec de José Miquel González Audícana, un gran romanista i també un gran comparatista. Destaca també en aquest tercer període de desenvolupament del dret català la preparació del que finalment va esdevenir la Llei 7.997 de 18 de juny d'associacions, cosa la qual donà l'oportunitat de tractar la matèria i de passada revisitar la regulació de les fundacions a les 9enes jornades de dret català a Tossa de l'any 1996 dedicades a les persones jurídiques amb el títol Les persones jurídiques en el dret civil de Catalunya, associacions i fundacions. Pel que fa a les següents jornades, de les de 1998, i malgrat que feia pocs mesos que s'havia aprovat el Codi de Família, aquestes jornades es van dedicar al dret patrimonial amb diverses ponències marc, la primera de les quals es referia a les competències legislatives en matèria de dret patrimonial, una segona sobre obligacions i contractes i una tercera relativa als drets reals que va comptar amb diversos ponents. Al meu parer, un aspecte molt important d'aquestes jornades de l'any 98 fou que van marcar l'inici de la consciència de que el dret català del futur, el que s'havia de fer, sobretot en matèria patrimonial, hauria de tenir en compte el context europeu i no només el que estaven fent els països del nostre entorn, amb el seu dret nacional, sinó el treball comparatista de grups internacionals que intentaven establir un marc de comunicació supranacional que afavorís un procés harmonitzador. Per dir-ho d'alguna manera, si el dret de la tradició jurídica catalana clàssica havia viscut en el marc del ius comune, s'estava forjant en aquells moments un nou ius comune en el qual també solia d'inserir el dret civil català del futur i en el qual el dret del Codi Civil espanyol deixava de ser l'única referència. Davant de la dificultat d'un codi patrimonial, calia plantejar-se, aquesta etapa, diguéssim, de codis parcials es va cloure amb la promulgació de la llei 9.1998 de 15 de juliol del Codi de Família, però tancat el Codi de Família existia una certa dificultat de fer un codi patrimonial i aleshores calia plantejar-se com es continuava el camí, si es continuava per lleis sectorials o es feia realitat la profecia de l'exconseller, aleshores ja exconseller Agustí Bassols, i on començava a anar, com es deia a l'Europa en aquells moments, cap a un codi civil, en aquest cas cap a un codi civil català. A la fi de 1998, el Departament de Justícia, amb la consellera Núria de Gispert al capdavant, va organitzar les jornades titulades Cap un nou Codi Civil de Catalunya, amb l'objectiu de donar a conèixer al món jurídic català la voluntat del govern d'avançar en la codificació del dret civil i d'analitzar amb representants del món acadèmic, polític i professional les possibilitats d'aprovar a curt termini un Codi Civil de Catalunya. Una peça clau per dur a terme aquesta tasca fou l'Observatori de Dret Privat de Catalunya, creat a l'any 2000 i que estava format per un Consell Rector, una direcció executiva i una comissió de codificació, la qual es va estructurar en 4 seccions. Una secció de successions, presidida per Josep Maria Puigsalelles, una de dret de família, presidida per Josep Delfiguàrdia, una de dret patrimonial per Antoni Mirambell i una secció d'harmonització, que presidia aquí un servidor, i que era la secció que tenia com a tasca principal dissenyar aquest futur codi i en un primer moment coordinar les tasques de les altres seccions. En vistes a l'elaboració del Codi Civil, les 11enes jornades de l'any 2000 es dediquen a l'exercici de les competències sobre el dret civil de Catalunya i les diverses ponències tracten d'aquestes qüestions. També, en vista a l'elaboració de l'encaix del futur Codi Civil de Catalunya en el marc europeu,
Les 12enes jornades de l'any 2002 es dediquen al dret civil català en el context europeu en diverses ponències, entre les quals jo voldria destacar la tercera ponència que amb el títol de El sentit d'una codificació per a Catalunya parla en un primer panell de l'estructura i contingut del futur Codi Civil de Catalunya i en un segon panell recull les opinions de representants de les diverses professions jurídiques sota el títol Importància d'un Codi Civil per a Catalunya, reflexions del món jurídic. Pocs mesos després d'aquestes 12enes jornades s'entra de ple en una cinquena fase amb l'aprovació de la llei 29/2002 de 30 de desembre, primera llei del Codi Civil de Catalunya, la qual, gràcies a una feliç troballa de tècnica legislativa que introdueix l'enumeració decimal o indiciària, permet fer un codi obert que es podrà així anar vestint amb successives lleis que s'aniran incorporant al lloc corresponent al codi d'acord amb el full de ruta traçat a la primera llei. La tècnica, a més de flexibilitat, permet tenir codi, permet parlar de Codi Civil de Catalunya des del primer dia. Les jornades dels anys posteriors tindran com a orientació fonamental les diverses lleis que es van incorporant als diversos llibres del Codi Civil, totes sent a vegades jornades prospectives, és a dir, jornades amb propostes de futur o discussions preliminars de reforma que tot just es començaven a estudiar, i a vegades sent jornades retrospectives, és a dir, que es dediquen a comentar les novetats ja introduïdes per lleis que s'han aprovat i que, per tant, s'han incorporat recentment en el Codi. Del primer tipus, les jornades prospectives, són les 13enes jornades de l'any 2004, les quals es desenvolupen sota el títol Nous reptes del dret de família, i en aquestes jornades es parlen de temes de dret català, de dret espanyol i dels principals països europeus. El segon tipus de jornades retrospectives o de comentari de llei aprovada són les 14enes jornades de l'any 2006 que es dediquen al que s'hagués hagut de dir, si s'hagués entès el que era una llei seriada amb tècnica legislativa, segona llei del Codi Civil de Catalunya, però no es va dir així, es va dir la llei 5/2006 de 10 de maig del llibre 5è del Codi Civil de Catalunya relatiu als drets reals. Així, les 14enes jornades de setembre de 2006 s'ocupen de la codificació dels drets reals de Catalunya, consten de 4 ponències marc, on es tracten la codificació dels drets reals, l'adquisició, transmissió i extinció dels drets reals, les situacions de comunitat i el tractament dels drets reals limitats, etc. I els ponents són els professors universitaris Antoni Mirambell, Ferran Badosa, Joan Marsal, Pedro del Pozo, notaris Lluís Jou, Emilio González Bou, Antonio Carmelo Agustín Torres, Álvaro Fernández Piera i registradors Antonio Giner Gargallo. També són nombroses les comunicacions que es produeixen en aquella època, en aquelles jornades. També són retrospectives les jornades següents, les 15enes de l'any 2008, les quals s'ocupen d'una llei aprovada, que era la llei 10/2008 de 10 de juliol del llibre quart del Codi Civil de Catalunya relativa a les successions. Les 17enes jornades de l'any 2012 es dedicaran a analitzar la regulació del dret de família, aprovades 2 anys abans, i diverses jornades posteriorment es aniran dedicant a analitzar el llibre 6è, que encara no el tenim acabat, i diverses jornades que no em referiré en detall per l'hora que és, però per tard d'amor, que deien els antics, s'han dedicat a aquests temes. A més, han hagut altres jornades que s'han dedicat a qüestions específiques com afecten els reglaments a diversos europeus, a diverses parts del dret civil de Catalunya. Com a conclusió, voldria dir que són, doncs, 40 anys de jornades, o més ben dit 41, 21 edicions, unes jornades que, com hem vist, a vegades han contribuït a preparar el desenvolupament del dret civil català, mentre que altres vegades, amb esperit constructiu, el que han fet és criticar-lo sobre feina ja feta. Unes jornades en les quals hi han anat participant juristes de totes les professions relacionats amb el dret civil català, de 4 o 5 generacions, des d'aquells que tenien més de 50 anys, ara fa 40 anys, fins als que amb prou feines en tenien 25 en aquestes últimes jornades d'enguany. Les jornades i la feina feta han estat possible gràcies a vosaltres, gràcies a les diverses institucions que heu col·laborat any darrere any i que, com era el cas d'aquest col·legi, ens heu evitat que haguéssim de baixar la persiana en alguna edició en què les coses venien molt mal dades.
Gràcies a tots els professionals que amb les vostres contribucions heu anat vivificant cada edició de les jornades i de manera molt especial als joves estudiants i llicenciades que ens van ajudar quan eren joves llicenciats, que després quan eren joves professors van fer ponències i que després ja, com a professionals ja molt avançats, van contribuir amb els seus treballs a les jornades. Cal dir que en aquests anys hem vist com les comunicacions que es presenten a les jornades, degut a un cert paparatisme de les agències d'investigació, inclosa la catalana, no es dona cap valor curricular a les aportacions que es fan a jornades d'aquest tipus i això desincentiva la participació dels universitaris. Jo el que voldria dir és que cal no cedir aquestes pressions i entre tots hem de fer tot el possible per fer entendre a aquestes agències avaluadores que les publicacions de les jornades contenen treballs de recerca tan importants que no tenen res que envejar als que es publiquen a les revistes més ben indexades. Finalment, voldria expressar d'una manera molt sincera les gràcies a l'Ajuntament i a la Vila de Tossa de Mar, que tan amablement i generosament ens han acollit tots aquests anys i que esperem que ens tornin a acollir, si Déu vol, en la pròxima edició de l'any 2023. Gràcies a tots. Moltes gràcies, Miquel. A continuació em permetran que dirigeixi unes paraules com a degà del Col·legi Notarial de Catalunya i en primer lloc voldria manifestar-vos la meva satisfacció pel fet que puguem celebrar el lliurament d'aquest premi en el marc del col·legi. És un dels pocs actes públics que podem fer, tot i extremar les mesures sanitàries derivades de la restricció que estem patint i que està afectant tant a les nostres vides. Trobar-nos amb motiu del lliurament del Premi Puigcerellas suposa una enorme satisfacció pel fet que és un acte molt especial pel Col·legi Notarial de Catalunya. Pot ser el més important de l'any per les seves característiques. Per un costat, perquè exalça la figura del gran notari jurista, que va ser Josep Maria Puigcerellas, que va ser també, com saben, degà d'aquest col·legi en el període 1976-1980, anys especialment rellevants marcats per la transició, i per un altre costat també perquè es premia a una persona física o jurídica, en aquest cas un esdeveniment en l'àmbit de Catalunya i que acredita una destacada trajectòria d'estudi, investigació, creació, docència o aplicació del dret. Enguany, destacant en les jornades premiades l'excel·lent i continuat suport científic i impuls al dret civil català en el decurs dels seus 40 anys d'història, com han explicat molt bé els doctors Egea i Martín. Vull agrair especialment a la consellera de Justícia, també a totes les autoritats i juristes presents, la seva assistència, que ha estat fonamental per poder assolir ja la 13a edició d'aquest premi. Amb aquesta presència faran possible que aquest guardó tingui el relleu que des d'aquest col·legi li atribuïm com a màxim guardó que atorguem els notaris de Catalunya. La veritat és que en aquesta 13a edició podem dir que tots hem estat premiats. Tots som part de les jornades de dret català a Tossa, tots hem assistit alguna vegada a les seves sessions, molts hem participat també com a ponents en alguna ocasió, que concretament l'any 98 va ser la primera vegada que va estar el dret patrimonial, però sobretot tots hem après i hem aprofitat els treballs allí realitzats. Les jornades de Tossa són realment un think tank del dret civil català. No és l'únic, però és un dels més importants. És el fòrum on tots els integrants de la comunitat jurídica de Catalunya debatem sobre el futur de les institucions civils i assentem les bases del que posteriorment seran les normes vigents. La participació de totes les organitzacions i professions jurídiques, tant acadèmiques com professionals i judicials, permeten donar als materials, aquest és el terme que utilitzem sempre parlant de Tossa, d'aquestes jornades, un segell d'excel·lència que permet al codificador disposar d'un punt de partida en molts casos de gran altura jurídica. Precisament tenim també aquí, que no ha saludat abans, la portaveu de la Comissió de Justícia d'Esquerra Republicana. Aprofito per saludar-la. 40 anys són molts anys i 21 edicions són moltes edicions, però no per això aquestes jornades han perdut intensitat ni qualitat.
I això és gràcies a l'altura jurídica dels seus participants i dels seus organitzadors, els veritables motors d'aquests esdeveniments. Per això creiem que és de justícia premiar en aquesta ocasió aquesta institució, que és el que és, en primer lloc, gràcies a les persones que s'han dedicat en cos i ànima a fer-les possible i, seguidament, a tots els que l'enriqueixen amb les seves contribucions. Si ens remuntéssim a 1982, veuríem un paisatge legislatiu molt diferent de l'actual. De la compilació llavors vigent al Codi Civil actual hi ha una enorme tirada que s'ha recorregut de forma brillant, aconseguint un cos de lleis civils que constitueix un referent d'Europa. Sense cap dubte, una bona part del mèrit recau en les jornades de dret català a Tossa i en els seus organitzadors. La Universitat de Girona, els darrers anys a través de l'Institut de Dret Privat Europeu Comparat, ha fet una enorme tasca amb la seva eficaç organització. Però darrere de les institucions hi ha persones. I a elles especialment vull agrair la seva feina d'aquests anys, començant pel doctor Soler, continuant amb el doctor Ribot i sobretot acabant amb el doctor Martín Casals, en qui sempre hem personificat aquest esdeveniment sense oblidar-nos de tots els seus col·laboradors. El doctor Egea ha glossat àmpliament les jornades i també la figura del doctor Martín Casals i em sumo incondicionalment a tot el que s'ha dit d'ell. I sobretot reitero l'agraïment del Col·legi Notarial a la seva tasca i a la de tots els integrants d'aquesta prestigiosa institució que ens permeten gaudir periòdicament d'aquestes jornades. Tenim l'honor que la consellera de Justícia presideixi l'acte. Benvinguda al col·legi, consellera, és la primera vegada que es visita com a consellera i aquesta és la seva casa. I enhorabona per la gent tasca que s'ha fet i s'està fent en la construcció permanent del Codi Civil de Catalunya, en què vull destacar la labor de la Comissió de Codificació que precisament dirigeix Joan Carles Oller, que m'ha precedit com a degà del col·legi, amb qui hem treballat colze a colze durant molts anys i que fou precisament el principal impulsor de la creació d'aquest premi. No vull acabar aquesta intervenció sense mostrar també el reconeixement del nostre col·legi a un altre factor fonamental de les jornades i és la vila de Tossa de Mar, com s'ha destacat aquí al col·legi. Tossa de Mar és una població acollidora, tranquil·la, una població que ha sabut conservar el seu encant i autenticitat, els seus carrers, les seves platges, el seu emblemàtic castell, l'antic recinte emmurallat, són, sens dubte, el millor marc per acollir les jornades que tenen lloc cada 2 anys. Sense el seu suport res no seria igual. Per això també volem agrair a la vila de Tossa el seu suport a aquestes jornades. En definitiva, avui els notaris de Catalunya lliurem un premi molt merescut que esperem que serveixi com a estímul per continuar treballant amb la mateixa força i per encoratjar a les persones que vagin prenent el relleu en l'organització d'aquestes jornades. La seva continuïtat és necessària i imprescindible per a la culminació i actualització de la codificació civil a Catalunya. Moltes felicitats als premiats, moltes felicitats a tots. Gràcies. I finalment, cloro l'acte l'honorable consellera de Justícia de la Generalitat. Moltes gràcies, il·lustríssim degà, autoritats que m'acompanyeu a la taula, doctor, senyora Àleu, secretari del Govern, sotsdirectora, vicedegana, diputada i, en definitiva, a tots i totes que avui estem aquí en lliurament d'aquest prestigiós premi i que tinc l'honor de poder lliurar un prestigiós premi com és el Premi Puig Salelles, que des del 2009 aquest Col·legi de Notaris de Catalunya atorga en record i en homenatge del que fou el seu degà president, el senyor Josep Maria Puig i Salelles. Brillant i reconegut notari i jurista, exemple de saviesa, de prudència i arrelament a la cultura i a la vida jurídica i a la societat de Catalunya. Aquest reconeixement l'han rebut persones físiques i jurídiques que en l'àmbit de Catalunya han acreditat una destacada trajectòria d'estudi, d'investigació, de creació, de docència o d'aplicació del dret, entenent el dret com, òbviament, una manifestació de la cultura dels pobles i com un instrument imprescindible de la pau social i de la justícia. Aquest premi, doncs, fa palès el compromís i la implicació del vostre col·legi, del col·lectiu de notaris, dins la comunitat jurídica de Catalunya i potencia el nostre dret i els nostres juristes i subratlla la importància a Catalunya del dret en general, però sobretot del dret civil català en particular. Per això també els vull donar les gràcies, degà, a tot el col·legi,
per la invitació a ser partíceps d'aquest acte i per la tasca incansable, sobretot per la tasca incansable que realitzeu dia a dia, facilitant, com a operadors jurídics que sou, la labor de particulars, d'empreses i organitzacions al servei del tràfic, de la seguretat jurídica i al final de la vida diària de la comunitat del nostre país. Sobretot agrair la bona col·laboració del Col·legi de Notaris amb la Generalitat de Catalunya i especialment amb el departament que ara tinc l'honor de representar en la construcció i en l'actualització del nostre dret civil, ara ho esmentava l'il·lustríssim Degà, a la interoperabilitat dels sistemes d'informació i en el foment de la llengua catalana. Ahir mateix, Degà, signàvem una valiosa eina, el Compendium. Òbviament no podia ser Compendium sense els notaris i amb una bona mostra també del compromís del Col·legi en la promoció del català en l'àmbit jurídic. Així doncs, moltes gràcies per la vostra implicació en uns moments que fan veritable falta aquest impuls i aquest compromís amb la llengua pròpia de Catalunya. Enguany, a més, el 13è Premi Puig Salelles va atorgat aquest any, s'ha dedicat a les jornades de dret català de Tossa, a les quals vaig tenir l'honor de ser convidada a inaugurar i a més em van permetre donar la notícia de que serien aquestes jornades les premiades en el Premi Puig Salelles d'enguany. A més, em feia especial il·lusió i que també aquest sigui la primera vegada que assisteixo en aquest col·legi, sigui per lliurar aquest premi a les jornades de Tossa, perquè també des del departament tenim un ferm compromís amb demanar que s'invoqui més el nostre dret civil, que tots els operadors el tinguin com a propi, que l'utilitzin, perquè la tasca ingent que es fa a la comissió de compilació fa que sigui un dret modern, que sigui un dret aplicable i que sigui un dret al servei d'una societat canviant, que també vol ser moderna i que també vol ser de progrés. Per tant, moltes gràcies per la feina que feu, doctor Martín, en nom de les jornades de Tossa. Enhorabona pel premi i que per molts anys més podeu seguir treballant amb aquesta empenta i amb aquesta il·lusió. Perquè amb aquest premi el que també es fa és reconèixer el mèrit a tots els juristes catalans que hi han participat des de la primera edició fins ara, a l'Institut de Dret Privat Europeu i comparat de la Universitat de Girona i a totes les institucions que hi col·laboren. Unes jornades que heu explicat molt bé, que han tingut la virtut de consolidar-se com el punt de trobada de representants de tots els àmbits jurídics, des de l'acadèmic fins al de la magistratura, passant per l'advocacia i també per professionals d'altres àmbits del dret privat, per debatre, per compartir experiències sobre el nostre dret, el dret català, que ens dona una identitat jurídica pròpia. Perquè el dret civil català, és una institució que recull la regulació d'usos entre persones a Catalunya a l'àmbit privat. I aquesta és l'expressió d'una forma d'entendre la vida, sens dubte. Per això ens en sentim satisfets i per això no ens cansarem de demanar que el reivindiquem. Tenim un Codi Civil català de gran prestigi i més enllà de posar-lo en valor, cal, com els deia, invocar-lo, tant des de l'àmbit de la justícia com des de l'àmbit acadèmic i universitari. Tan important és que jutges i jutgesses el facin servir com que aquells que avui són a la universitat però que el dia de demà formaran part del món jurídic el trobin útil i se'l sentin propi. Vaig acabant per reconèixer un cop més que les jornades de dret català de Tossa són un referent en aquest sentit. I per això us animem tant a seguir fent aquesta tasca amb ponents de tant nivell i a més amb gent tan valuosa que fa que el nostre dret civil sigui un dret de referència. El vostre excel·lent i continuat suport científic i impuls a aquest desenvolupament basat sobretot en l'anàlisi i en les rigoroses aportacions jurídiques és un bé que cal reconèixer, que cal cuidar i que cal promocionar. Vull aprofitar aquesta ocasió per demanar-vos que compteu amb aquest departament perquè amb allò que us calgui puguem estar al vostre costat. Agrair l'enfocament pràctic d'absoluta referència per a tots els operadors jurídics i més concretament la seva inestimable contribució a la construcció, al desenvolupament, modificació i, com diem, adaptació del Codi Civil. Enhorabona de nou, el meu reconeixement i felicitats per l'encert d'escollir aquest guardonat. Moltes gràcies a tots.